passen 7 minuts de les 12 del migdia, comencem, i avui no podia començar aquest Sense Control que presento jo sol, sense el Santi Maifrien. Com estàs? Què tal? Bon dia. Vens com el dia, valgui la redundància, sí, perquè fa un dia a Barcelona, clar... Meravellós. Meravellós, sí, molt blau, i tu vas de blau. Has vist? No, m'has dit que avui estic molt guapo. Sí, jo tinc l'autoestima ara per aquí i dalt, eh? Doncs sí, li ha dit. Venia... La veritat és que li ha dit. O era secret. Home, era entre tu i jo, però avui l'audiència s'ho mereix. De la mateixa manera que tenim una seguidora, sí, que es diu Maria Teresa Rodríguez, des d'aquí la volia saludar. Ah, que ens veu al programa. Veu al programa, un placer saludar-te en directo, perquè va ser amiga de Sara Montiel durant 30 anys. Ah? I em va escriure per dir-me que la Sara Montiel, quan es va casar amb Toni Hernández... Veia el Sense Control? No, que estava superenamorada d'ell. Ah, això va ser dilluns, al programa 500, sí, que vam repassar la Sara Montiel. Sí, s'especulava que s'havia sigut un muntatge. I no, eh? No era un muntatge, i va tenir problemes amb els seus fills, Sara Montiel, degut a la relació amb Toni. Doncs gràcies, quina exclusiva, no, això? Gràcies per pues contacte, sí, con nosotros. Una salutació. Com es diu? Es diu Maria Teresa Rodríguez. Maria Teresa Rodríguez, des d'aquí la saludem i gràcies per veure'l Sense Control. Obrim l'hora de l'aperitiu, avui una miqueta més d'hora, però escolta'm, les patates sempre són benvingudes. Però les patates... Patatona, com dius tu, no? No són palla, però vaja... No són palla. Són ondulades, com el teu cabell. Saps què passa? Que la direcció d'aquest programa diu prou patates palla, prou patates. Per tant, patates ondulades per obrir el quiosc, no? Han arribat la nova fornada de revistes del cor. Com han arribat? Va. Per obrir, com per exemple, l'armari, no? Jo sóc partidari que els armaris són per guardar la roba. Sí. I això d'obrir armaris, referent a les tendències sexuals de cadascú, jo crec que això està passat de moda. Més que desfassat. El que no està passat de moda són les revistes del cor. No, ho dic perquè la primera revista del cor parla d'una sortida de l'armari. Sí, jo sempre busco... Pensava que ho deies per reivindicar. No. Abans hi ha dit amb l'Àngel, tu ja em coneixes, el nostre realitzador i el seu equip, que sempre intento posar una miqueta de fil a l'agulla. Sí, exacte, això és important. Aleshores, la primera notícia surt a la revista 10 Minutos i és Toñi Moreno. Que a més sabeu que Toñi Moreno és catalana. Sí. Va néixer a Catalunya. Sí, sí. Aleshores, Toñi Moreno fa un parell o tres anys, no sé si recordeu el programa Viva la Vida, va entrevistar Laura Pausini, i Laura Pausini, la cantant italiana, en un moment intermedi li va dir «Creo que a ti te gustan las mujeres, ¿no?». Mai la Toñi Moreno s'havia pronunciat al respecte d'això. I aconsegueix una entrevista perquè després s'ha tornat a trobar amb Laura Pausini no fa massa, quan ella, la cantant, ha celebrat els seus 30 anys de la música, i en aquestes declaracions diu la presentadora de televisió que ella mai es va pronunciar al respecte de la seva sexualitat perquè tenia por. Diu que arran d'això es va treure un gran pes i ara no està allà a l'hora de dir si té una companya o una companya. Ara és lliure. Per això deia que això dels armaris ja ha deixat d'existir. De fet, aquesta exclusiva coincideix amb l'entrevista de Jordi Évole aquest diumenge amb Maria del Monte, que explicava també això, no?, la sortida de l'armari públicament, però que ella, a la vida privada, mai havia estat amagada. És a dir, que la seva mare sabia que era bisexual, els seus amics sí, però a nivell públic costa a vegades sortir de l'armari. I a més, explica també que ella mai va confessar una relació amb Isabel Pantoja. Clar, això és veritat, això és veritat. Hi ha moltes exclusives en aquesta entrevista, però m'agradaria dir que Toñi Moreno ho ha passat molt malament. Ha passat molt malament perquè, justament, quan ella va quedar embarassada, presumptament, tenia una relació amb la cantant Rosana, i sembla ser que van començar juntes aquest procés i no el van acabar juntes. És a dir, ella m'ho ha passat molt malament perquè, en principi, si era la seva parella... És a dir, que ser mare soltera no era el seu plan. No, em refereixo que ho va emprendre amb la que, en principi, era la seva parella i que després ella va acabar tenint la criatura i la seva parella, presumptament, va trencar la relació. Clar, es va desentendre una mica, no? Hipotèticament, no? Parlem ara de la Shakira, perquè saps que va anar a Nova York. Sí. A l'aeroport la van trobar amb un look que costava 6.000 euros. Què dius? Igual que el meu. Jo vaig avui de low cost i crec que 70 euros entre sabates, pantaló... Jo anava a dir 6 euros per cada peça, no? Gairebé. I ella 6.000. Déu-n'hi-do. Bueno, cada uno en lo suyo. No, és que, clar, amb les cançons aquestes que últimament ha enregistrat, ha guanyat ja gairebé 4 milions d'euros. Què dius? Déu-n'hi-do. O sigui, que pot pagar a Hisenda perfectament. Totalment. Aleshores, ella, que s'ha tret la revista 10 Minutos, un titular que diu exactament «Mi canción va para las que han soportado tanta M como yo». Referint-se, sobretot, a la cançó aquesta amb el Bizarrap. Sí, que va ser tan punyent amb Gerard Piqué. Després de l'acabar l'entrevista vaig haver una mica de Coca-Cola, que m'he quedat una mica... Degut a tot això dels armaris i tal, m'he quedat una mica com ennuegat. De tant troglodita, no? Totalment, no? La van trobar pel carrer, a part del look aquest de 6.000 euros, plorant.
Clar. És a dir, que estava com angoixada. Exactament, no sé si li va entrar una brossa a l'ull o estava, doncs, una mica... ha passat molta tensió. Després, al final del programa, escoltarem el Gerard Piqué, que també parla sobre la separació amb la Shakira. Tenim el tall. Aleshores, canviem de revista. I passem ara a la revista Semana. Molt bé. Val? La revista Semana surt en portada la reina Letícia, que està molt preocupada perquè la seva neboda, Carla, Carla Vigo, ha estat ingressada per bulímia. Ostres. Té problemes a l'hora de l'alimentació. Sí. I mai s'han fet fotos plegades. Clar. Saps que ella és filla de la seva germana, que en principi es va morir en circumstàncies una mica complicades l'any 2007. No direm les circumstàncies, no especularem. I la nena ha hagut de créixer pràcticament sola, amb la figura paterna, però s'ha trobat una mica com desemparada. La materna, que jo crec que també és una de les més importants a l'hora de créixer, no? Totalment. No l'ha tingut. Totalment. Que per això podem afegir, respecte a la reina Letícia, que la seva filla, la Leonor, a partir del setembre ingressarà a l'escola militar i farà, durant 3 anys abans d'ingressar a la universitat, primer s'instruirà allò tierra, mar i aire. És a dir, que serà una... Però això encara està de moda. Dona militar. Sembla que sí. Això ho va anunciar ahir, es va anunciar el Consell de Ministres. A mi em sembla una mica... Sí, és última hora, això, aquestes alçades, una mica tot plegat, tot estrany, però vaja, és així. Jo crec que és de cara a la galeria, no? Una mica de... cara a la galeria. Mi hija està preparada per fer el que tiene que fer. Totalment. Parlant de gent preparada, el Miguel Bosé ja no està allà ni un pèl d'explicar... Parlem de Miguel Bosé. Coses sobre la seva vida... Has vist el biopic? Sí, l'estic veient. Meravellós. Sí, hi ha moltes coses que realment no les sabíem. Clar. És que déu-n'hi-do, eh? No sabíem sobre que va estar a punt de casar-se, va estar a punt de ser pare... Sí que hem vist imatges, els que hem tingut la sort de veure els dos capítols ja, on la casa paterna i materna era Somos Aguas. Aquesta casa ha estat rehipotecada moltes vegades. Finalment, sembla ser que es ven aquesta casa. I, a més, un comprador famós, un comprador conegut. Qui és? Bé, jo de futbol no en tinc ni idea. No? Sé que la pilota rodona, però parla de comptar. És el porter del Reial Madrid, que és belga, es diu Courtois. Ah, sí, bueno... A l'Àngel, que li agrada el futbol, crec que ho estic dient bé, no em sembla, no? Ho estic dient bé? Sí. No ho sé, però bueno, que sé qui és. Li compra la casa aquesta, val? Aleshores, doncs clar, per ell suposo que també són diners... Són bones notícies. Diners calents que entren a caixa, no? I blancs. I blancs, no? Parlem ara de la revista Lectures. Us en recordeu d'una edició molt coneguda de... No, revista Lectures, m'agrada que diguis la revista... Ah, no, això és la... Tu em vas dir no sé què de la Verdura, no? La Verdura. Sí. A mi m'agrada dir Verdures. Jo prefereixo dir Lectures perquè és una revista que té molt de prestigi i, a més, el director va ser company nostre durant molt de temps. El Luis Pliego. Luis Pliego. És meravellós. Em refereixo a la revista de la premsa del cor, el diari i el periòdico. Molt bé. Aleshores, sí que parlem de la Faina. Ella va ser molt coneguda per Gran Hermano i allà va conèixer a Carlos el Lloyas. Hi ha una sentència, segur que van tenir una relació molt tempestuosa. Havia d'ingressar a presó a finals de l'any passat. Ell ha fugit de la justícia esperant un recurs que va posar el Tribunal Constitucional. Aleshores, aquí a la revista Lectures, el que Faina ens explica, ella és canària, que té una nova parella fa 5 anys i que els fills que va tenir la Faina amb el Lloyas, aquest senyor, que es diu Misael, els considera com els seus fills. Bueno, això està molt bé, perquè amb el que ha patit aquesta dona... Ha patit moltíssim, realment ha patit molt. L'entrevista amb el Chester, amb Risto Mejide, que li van fer fa poc, era reveladora, vull dir, van fer públics els missatges que enviava el Lloyas als fills amenaçant a la mare, eren terrorífics, de veritat, eren meravellosos. I una cosa molt petitona, arran de l'entrevista que va sortir l'altre dia del presumpte fill del Pantoja, del Bernardo Pantoja... Sí. El possible hermano de Anabel Pantoja. El possible hermano de Pantoja. Doncs avui la revista Lectures, o la Terelu, és una senyora que escriu, a part de presentar, escriu en el blog, quan la seva mare es va casar amb el seu pare, el seu pare tenia una relació anterior i tenia un fill. Ell explica que precisament la seva germana i ella es van haver de fer les proves d'ADN per saber si era realment fill del seu pare. És a dir, són germans, perquè les proves van donar positives. Ostres. És a dir, ella posa un exemple dient que és necessari fer-se les proves per sortir de dubtes. Són l'opció més fiable, al final. Totalment. Ara la revista, com dius tu, El Saludo. La de que saluda. Hello. Hola, què tal? Hola, hola. La portada és meravellosa perquè surt potser la dona més elegant del món, que és Rania de Jordània. La dona més elegant del món, aviam qui és. No sé qui és, Rania de Jordània. Ah. Rania de Jordània. La reina, sí, la reina. Però reina en corona, a més, eh? T'atreviries de dir que és la més...
Sempre s'ha dit, s'ha fet una escala de, com de personatges, i a l'estil de Rani de Jordani l'havien comparat moltes vegades també amb la reina Letizia, l'havien comparat amb altres dones de la monarquia, tot i que ella no és de sang blava, val? Però vull dir, és una dona que té... Que és guapa. Sí, que té molt d'estil. Que sí, exacte. Doncs de flow, com diria. S'ha casat la seva filla, i ha anat moltíssima gent en aquesta cerimònia, i clar, bàsicament és una portada amable, la de la revistola. I a més també hi ha una altra cosa que és molt interessant, que és un resum del que va ser la catifa, que ja no és catifa vermella, que és catifa nude. Perquè va en funció... Parlem dels Oscars. Parlem dels Oscars en funció del patrocinador. I la catifa, aquest cas, dels Oscars, era de color com xampany. Val. Mm? O sigui, els hi semblava antic el tema del vermell i han dit, bueno, doncs hem de canviar. No, qui posa pasta, doncs... Decideix. Com aquí les patates, doncs el catifa és de color groc. I ningú posa pasta, eh? Només la jefa, ja ho saps. Abans, però... la jefa que la... Que vaja, que l'enyorem avui, eh? Sí, ja ho he dit, ja ho he dit, la trobem a faltar, l'Helena Batista. Des d'aquí segurament ens està veient. Sí, abans de fer el llistat dels vestits per mi més interessants, hem de dir una notícia d'última hora. Lara Dibildos acaba de dir que la seva mare, Laura Valenzuela, que va ser la primera presentadora que va tenir Televisió Espanyola, que té 92 anys, ha estat a la UCI, està una mica malaltona, però que ja l'han passat a l'habitació. Val, s'ha controlada, diguéssim. Que l'estat de salut de Laura Valenzuela és una mica, doncs, bueno, preocupant. És gran, ja. Tot i que, 92 anys, tot i que ens ha donat ànims pels que hem sigut seguidors de Laura, que era una presentadora tot terreny, que feia parella amb Joaquim Prat, a més a més. Clar, va ser com de les primeres presentadores d'aquest país, no m'has dit? La primera presentadora? Sí. Déu-n'hi-do. Anem amb aquests looks destacats dels Oscars. La catifa aquesta, jo he fet una mica segons les meves preferències. Sí. La primera d'elles crec que és Ana de Armas, no? Ana de Armas, sí. Ana de Armas, que és molt curiós, perquè Ana de Armas porta aquest color, és un color també com una mica, no sé com dir-ho, jo diria gris perla. És... Jo no el veig gaire bé, però no és platejat? O platejat, podria ser com el gris perla, sí, depèn de si la perla és de Mallorca, majòrica o no, cultivada o no cultivada, i té una reminiscència una mica com espanyola, perquè al final de tot hi ha com una mena de volants, val? Sí. És curiós perquè la van entrevistar a la catifa, direm vermella, perquè per nosaltres sempre serà vermella. El fotocol, diguéssim. El fotocol, sí, i ella va néixer a l'Havana, va néixer a Cuba, no sé si a l'Havana, però a Cuba. Sí. Es va criar aquí a l'estat espanyol i saps que el seu primer marit va ser Marc Colotet. Bueno, no ho sabia, però diré que sí. Doncs parlant, té una barreja, jo crec que es diu Spanish, i els diaris digitals diuen, però quin idioma parla aquesta noia, no? Clar. Perquè barreja una mica, doncs, aquest accent cubà amb l'accent hispà i una mica americà. Val? Bueno, això està molt bé, la barreja, les barreges sempre estan bé, eh? Sempre són benvingudes. I però, ella va estar nominada, no va guanyar l'Òscar. De fet, vaig veure unes declaracions en aquest fotocall que deies que era fer com una mica de justícia per Marilyn Monroe el tema d'estar nominada als Oscars, perquè mai havia estat nominada no, ella. No, mai havia estat nominada i, evidentment, no va guanyar cap Oscar. Justícia poètica. Dic sobre la meva opinió, la pel·lícula és un tostón, perquè és llarguíssima, però la interpretació d'Anna de Armas és brutal. Com es deia la pel·lícula, perdona? Ara no recordo exactament el nom. Blond. Però vull dir, la pel·lícula està llarguíssima. Sí, massa llarga. Potser. Massa llarga, però ella està genial. Parlem ara de la... Antonio Banderas. D'Antonio Banderas i la seva companya, Nicole, van posar el segell espanyol, no només perquè l'Antonio Banderas, sabeu que estava nominat, ell posa la veu al Gato con Botas, sí, i estava nominat a aquesta pel·lícula. El Gato con Botas? Estava nominat al Gato con Botas, sí? Però no va guanyar. No va guanyar. Ah, bueno. I aleshores el segell, a més, va presentar ell un premi juntament amb la seva amiga Salma Hayek, i van pujar a l'escenari del Oscar. Antonio Banderas ja s'ha fet el seu lloc, eh? Totalment. Aleshores, hi ha el segell espanyol per què? Perquè tant ell com ella anaven vestits de Pedro del Hierro. Ah, o sigui, segell nacional. I a més, les joies que portaven eren de Rabat. Ah, molt bé. Que és una de les cases més conegudes, que va néixer a Badalona, tenen joieries a Barcelona, a València, al Passeig de Gràcia. Realment, bé, doncs... Sí, han volgut deixar aquesta essència espanyola, aquesta impronta espanyola, això m'agrada molt, no? Molt bé, sí. Passem ara... Sempre ho destaques, això. Jo sempre ho destaco. Que comptin amb... Rosalía ho vas criticar molt, que no havia utilitzat... No. Molt aquest tipus de marques. A veure, jo, per exemple, avui no porto res espanyol, però vaja, és low cost totalment, no? Perquè no m'arriba el pressupost. Però si jo pogués, aniria vestit tota la gata de la Prada, aniria vestit el meu amic Oscar León, que alguna vegada hi vaig vestit d'ell. I ara passem amb una altra dona que també anava de Louis Vuitton. Amb la següent look. A mi m'encanta perquè és una dona que qualsevol cosa li queda bé. I el vestit que veurem ara és complicat. Estic parlant de Cate Blanchett. Cate Blanchett. Que finalment no va aconseguir l'Oscar, se'l van portar a Jamie Lee Curtis. Sí. La pel·lícula que ha aconseguit, em sembla que 7 Oscars, que es diu...
A veure com es diu, que tinc aquí apuntat, perquè és que hi ha tantes, no, tants noms. Poses les ulleres, no et preocupis. Que es diu Todo a la vez en todas partes. Todo a la vez en todas partes. Crec que sí. Aviam, el look a mi em sembla molt atrevit perquè juga amb dues tonalitats de blau vellut, no? Sí. És un blau així ràpid. I cal caient. Clar. Has de tenir un cos ben proporcionat perquè no et faci ni molt grossa. La fa molt quadrada. I aleshores jo crec que es convé. Per exemple, a la televisió va molt bé que la cara sigui triangular, no? Doncs aquí jo crec que en aquesta foto... No m'agrada, Santi? A mi no m'agrada. A mi m'agrada moltíssim. Sí, a mi no m'agrada gaire. Però bueno... Per a gustos colores, mai millor dit. És molt elegant. Jo vaig fer aquest top 10, sí. O top 5, el meu, i coincideix també amb el top 10 de moltes publicacions. No? Passem ara a Nicole Kidman. Nicole Kidman, que anava amb un vestit també de marca Armani Privé, sí. Amb aquest tall lateral, i els diaris digitals què diuen? Que què li passava a Nicole Kidman perquè semblava que estigués una mica com entonada. En quin sentit? Diuen fins i tot que si anava una mica... Agua con misterio. I con mucho misterio. Ah. Com molt carinyosa, amb el seu company... No pot ser carinyosa, no? Sí, però vull dir, la manera de moure's... Per exemple, jo moc molt les mans i els braços, no? Sí. Però vull dir, si jo, per exemple, aquí a dintre hi hagués alguna coseta així com més... Que no fos divertida, cola... Doncs ho faria d'una altra manera i potser cauria fins i tot de la cadira aquesta. Va caure molt, gairebé? No va caure, però hi havia algun moment... No estava estable. No. I no és la primera vegada que es veu que li passa això. Que amb una altra catifa d'aquestes vermelles, grogues o com sigui, sí. O blanques, perquè clar... Canviant de color, doncs alguna cosa li passava. Clar. Això és el que s'especula. I acabem amb la... Rihanna. Amb la Rihanna. La diva Rihanna. Sí, perquè a més és curiós perquè està embarassada del seu segon fill i anava amb aquestes transparències. Clar. Aleshores és una marca que es diu Alia. A lo Cristina Pedroche una mica, no? Una mica. Hi ha un altre vestit d'una protagonista, d'una celebrity, sí. Als Òscar, que era semblant al de la Cristina Pedroche. Ah. Val? És a dir, aquella mena com de... De colom. En sèrio? Sí. Podria haver inspirat amb Cristina Pedroche a les campanades. Això diuen, el que passa que... A veure, ho veig una mica difícil, però sí que he vist la foto de la comparativa i, com es diria en castellà, del pego. Ah, mira. Però Rihanna, transparències, embarassada, sí. Meravellosa. Sí, Rihanna estava nominada també com a millor cançó, no la va guanyar finalment. Left Me Up... No? Sí. Meravellosa, aquesta meravellosa, cançó, m'encanta. Meravellosa. I és curiós perquè la Rihanna saps que té una firma de bellesa. Sí. Anava maquillada, lògicament. Sí. Si tens una firma al teu nom, anava maquillada d'aquesta... Va tenir les seves companyes que la van assessorar i la van posar més guapa, sobretot el tema dels ulls i el tema dels llavis, que això és molt important. A mi m'agrada molt el tema dels llavis. Sí, és molt guapa, Rihanna. No m'ho comentis, però saps per què ho dic. Sí, ho dic. Sí, ja sé per què ho dius. No ho farem públic, en aquest no cas. Farem públic, però vaja. Escolta'm, després d'aquest rànquing dels Oscars, els looks més ressonats i més destacats a la gala dels Oscars, ens anem amb unes declaracions de Gerard Piqué a RAC1, a Jordi Basté. Recordem que li va fer una entrevista fa dos dies a Gerard Piqué, al matí de RAC1. Què va passar? Perquè han estat sonades aquestes... Sí, perquè bàsicament era la primera entrevista, sí. Ha portat cua, no ha fet mai referència, no ha anomenat ni a la seva ex ni a la seva actual, és a dir, el nom de Shakira o el nom però de Gràcia... Però tirava d'arditos, sí. Indirectes. Sí, totalment. Bé, per Jordi Basté, realment, a veure, és un periodista... És una exclusivasta, això. És un personatge de referència, un sí. Periodista de referència per tots plegats, i aconseguir que segui el Piqué i parli, encara bueno, que sigui... Tenen una amistat entre ells. Tenen una amistat, però moltes vegades aquesta amistat pot ser que et digui, no, mira, prefereixo... Ja, jugui una mica en contra. Que ho parlem entre nosaltres i no amb un micròfon davant. Escoltem un moment d'aquesta entrevista, jo crec que és molt sucós el que diu i després fem comentaris. Vinga, Gerard Piqué. La cançó famosa? Sí, òbviament. I? No vull parlar del tema, no crec que toqui. Jo crec que les persones al final tenim una responsabilitat, sobretot els que som pares, d'intentar protegir els teus fills, i a partir d'aquí no vull dir més al respecte. Cadascú doncs pren les decisions que creu oportunes i no tinc ganes de parlar més del tema, perquè crec que al cap i a la fi l'únic que vull és que estiguin bé. Doncs això és el que diu Gerard Piqué a RAC1. Déu-n'hi-do, quines declaracions. La pregunta era de Jordi Basté a Gerard Piqué, sí. Si havia escoltat la cançó de Shakira amb Bizarrap, i evidentment diu que sí que l'havia escoltat. Normal, no? Bueno, evidentment va fer a la Kings League, va anar amb un Rolex i va anar amb un Twingo. Vull dir que
ja se sabia que l'havia escoltat. Sí, però vaja, de la seva boca no ho havíem sentit. Clar, no, no, eren indirectes, també. I una cosa que m'ha agradat molt, ja per acabar, és a dir, les declaracions van ser molt sucoses, va dir moltes coses, sobretot el més important, que vol vetllar pels seus fills, que estimar també vol dir deixar anar, d'alguna manera, no? Tu estimar molt a una persona i arriba un moment que s'hi ha de marxar, és a dir, dintre de l'amor també hi ha aquesta part de dir, escolta'm, doncs s'ha acabat, t'he estimat molt, però ara és moment de volar sol o sola, no? Però aviam, és a dir, aviam, és que a mi em sembla molt fort tot plegat. És a dir, li posa les banyes a la Shakira i a sobre diu que ha de deixar volar la Shakira. Vull dir, és a dir... Bé, jo entenc que... Que la Shakira no vol tornar amb el Piqué. No, que ja n'hi ha prou de... És que jo crec que ell té la sensació de que quan vulgui la Shakira estarà allà esperant-lo. Home, jo crec que no. Jo crec que té aquesta sensació. Jo el que penso és que realment quan es van... A veure, tenir fills és producte de l'amor. Penso jo, eh? Jo soc una mica en aquest sentit. Vaja, faig també volar colors. És que si no, perquè tens fills, perquè vols tenir una... Vols construir una família amb aquella persona. Es van estimar. Al moment sí. Es va trencar d'una manera com tothom sap. Sí. Per el tema de les banyes. Però vaja, jo crec que aquest punt del Piqué, tot i que a mi no m'agrada massa l'actitud que ha tingut, massa no, gens, però això em va agradar. L'entrevista, és a dir, ella es va poder esplaiar i va poder explicar moltes coses i em va agradar escoltar-lo. De fet, ja no... Jo no dic que estigui a favor, però em va agradar sentir la seva opinió. Clar, bueno, s'ha donat molt bombo a la Shakira, ara també era hora que el Piqué digués alguna cosa sobre el tema. De fet, hi ha hagut reaccions sobre aquesta entrevista de Gerard Piqué a Laura Fa, que en uns minuts la tindrem amb nosaltres al Sense Control. Què dius? Sí, presentant el seu llibre Els pecats de la Xona, Marta Pontnou. Va dir l'altre dia que ha estat una entrevista, una gran decepció d'entrevista i que carrega contra el paper de Shakira com a mare ha sobtat molt a la periodista. Què et semblen aquestes declaracions? Home, em sembla molt encertades, realment, no? És a dir, que aquestes indirectes, com ens deies, eren desafortunades. Sí, jo crec que Shakira, en aquest cas, va ser fidel al Piqué i a la gent que ha anat o que ha estat per la nit de Barcelona, sabia, i sabíem que Piqué doncs, cada dia trobava una noia diferent. Sí. Va trobar la Clara Xia i es va enamorar i està amb ella. Però vaja, que el paper que va jugar amb la cantant no va ser massa ètic, penso no, jo, eh? No, no, però cadascú sap la seva vida. És que va haver-hi un moment... Tu tens exemples, jo tinc exemples, coses que ens han passat a nosaltres mateixos i que a vegades se'n va de les mans. Sí. Com també ha parlat del Dani Alves, i a vegades hi arriba un moment... Que hi ha coses que se'n van de les mans. Se'n van de les mans. Però recordem, posem-nos en situació que quan va esclatar la cançó amb Bizarrap, de Shakira i Bizarrap, Déu-n'hi-do, és a dir, allò, era un bombardeig d'informació, els periodistes fent guàrdia, de fet, tu vas estar a casa de Shakira. Una mica per curiositat. Per curiositat, però que hi havia molts periodistes encara després d'un mes d'aquesta cançó fent guàrdia, és a dir, que ha sigut el tema del dia durant moltes setmanes. Això també suposo que influeix a la parella. Sí, i sobretot a l'hora d'opinar les coses, un ha de saber. Sí. I ha d'intentar contrastar les dues parts. Què vols dir? Que hi ha periodistes... No. No, periodistes o persones que han influït en l'opinió pública no en tenen idea? Jo t'haig de dir que hi ha diferents versions sobre, en general, sobre la història de Piqué, sobre el tema de Dani Alves, que es pronuncia el Piqué dient que si realment això ha sigut així... A l'entrevista de RAC1, eh? Sí, s'ha de ser dur, no? Clar. El que passa és que hi ha proves, evidentment les proves, d'alguna manera inculpen, incriminen, si no estaria a la presó de Dani Alves. Clar. No? Però hi ha moltes coses de gent, testimonis que van estar presents durant aquells dies o durant aquelles hores a la discoteca de Barcelona, que poden ser també una mica contradictòries. Però la jutge va prendre declaració a tothom i va decidir això. Molt. Jo crec en la justícia. El més important és que jo crec en la justícia. Bueno, jo crec en la justícia. En principi, hem de creure en la justícia. Hem de creure, si no, què ens queda, no? Què ens queda? Escolta'm, Santi, patata, menja-te-la, perquè acabem aquí l'hora de l'aperitiu. Gràcies per estar avui amb nosaltres un dimecres més. La setmana que ve fas descans. Fora, però l'exclusiva que teniu amb la Laura Fa i la Marta Pontnou que estiguin aquí... Això és meravellós. És meravellós. Això és meravellós. I la Xona aquesta, que ha treballat molt, La Xona. Ha treballat molt, sí. Però si la Xona no és ningú. No. Bueno, és una zona, no? Anatòmicament, no? Sí o no? Ha treballat molt. No, és que m'he estat mirant el llibre. Deixem el tema enrere. Per això he dit, mare de Déu, Déu-n'hi-do, no? Escolteu. El càmping i tot arreu. Gràcies, Santi, per estar amb nosaltres al Sense Control.